I és quan ensumo subtilment el teu perfum que s'atansa, que la guspira flama i escampa aquest desig que em s'adolla. I és quan escolto el silenci dels teus peus nus en la fosca, que s'aturen al bancal del ventre, que se'm cargola l'ànima fins a aquell punt de dolor plaent que tants cops somio. I és quan intueixo el teu cos insinuant com la mar llarguera, tan lluny com per no arribar-hi i tan a prop com per sentir l'escalf, que mossego els llençols que em demanen a crits amarrar-me a tu. I és quan salivejo del tas del teu darrer bes de fa llunes, que traspua deliri el meu seny. I és quan el teu alè de goig, amagat en la nit, em delata que ets a llepar de dits i no arribo a passejar la pell suada, que el meu cor es precipita i tremint s'arrissa assedegat del delit. I és quan albiro la teva ombra que s'esmuny a frec de llavis d'aigua i torna, i s'esmuny i torna, que t'imploro que em facis teu. A poc, a poc.